La nostra presència, transfigurada en clam de remembrança, és més important que mai. Recordar la contribució de Daniel Cardona representa desafiar frontalment i plantejar un autèntic repte a una amenaça per la restauració de nostra sobirania, el potencial disruptor de la qual no coneix cap antecedent. En 3 segles d'ocupació, res ha aconseguit anorrear les possibilitats de l'esforç de recuperació nacional amb tanta intensitat com el sorgiment de l'esquerra independentista. En el naixement d'aquest moviment, per primer cop en 3 segles, hom pot observar el trencament de la idiosincràsia pròpia d'aquells als quals han defensat la pàtria durant anys i anys amb la seva sang. Hom testimonia com des de Bac de Roda fins als carlins que conspiraven a França, passant per aquells patriotes catalans que Napoleó invocava contra Espanya, els catalans dins el moviment de recuperació nacional, que en la seva forma moderna Cardona consolidà intel·lectualment, advocaren les seves diferents ideologies tan sols en la mesura en què fer-ho entenien resultava beneficiós per la restauració de Catalunya. Amb la irrupció del marxisme com a hipotètic dogma d'alliberament internacional, aquest esforç amb segles de tradició, el qual tant de bé va fer Cardona, ha perdut l'ànima. Ho podem afirmar amb contundència, perquè les ideologies escarranoses apel·len directament l'autoodi del nostre poble, aquell autoodi conreat pels espanyols, fins a convertir aquells als quals avui hauríem de continuar el llegat dels patriotes en autoproclamats herois hedonistes de la humanitat, pels quals la defensa del país, dels seus iguals, queda supeditada a la utilitat conjuntural que pugui tenir en el desenvolupament de la seva elevada missió, d'aquella missió per la qual són triats. I és així que homenatjar Cardona esdevé acte de restauració d'un moviment de recuperació nacional amb 300 anys de recorregut. Restauració que pot, no sinó, correspondre a l'identitarisme, en tant que evolució lògica i legítima del nacionalisme català més nítid i, diguem-ho, més autèntic. Per tant, podem ser pocs i, de vegades, podem estar desmotivats en tant que classe obrera, però recordem-ho sempre, germans, sense nosaltres, Catalunya no coneixerà llum en l'horitzó. Mentre el mig segueixi viu, continuarà havent una espurna per tornar a engegar la flama que despertaren els nostres reis i comtes fa 1000 anys.